Avui hem vingut fins a la pista annexa del Palau d'Esports de Granollers per conèixer un dels equips campions del balonmano granollers d'aquesta temporada. El cadet ha guanyat el campionat de Catalunya i veurem com es preparen per afrontar el campionat d'Espanya. Veniu! Doncs per conèixer més a fons aquest equip tenim el Sergi Escurriola, el seu entrenador, que és aquí al costat. Sergi, explica'ns en primer lloc qui és aquest equip. Bueno, aquest equip és el cadet de Granollers, són nanos de 15 a 16 anys, porten la majoria, el 90%, de 2 a 3 anys jugant al club, i quan eren infantils ja van aconseguir la fita com a equip de cada campions de Catalunya i campions d'Espanya. I aquest any han aconseguit una altra vegada el campionat de Catalunya. Correcte, hem tornat a aconseguir el campionat de Catalunya i ara estem a les portes de començar el d'Espanya. Com ha anat aquesta temporada que ha culminat de moment amb aquest campionat de Catalunya? De moment ha anat molt bé. Vam patir un petit entrebanc contra la Roca, però ens vam sobreposar i a partir d'aquí ha anat tot sobre rodes, guanyant les semifinals i la final de Catalunya amb bon joc i participant els 7 jugadors. Quines diries que són les qualitats, els punts més forts d'aquest equip? Per mi la qualitat principal és que tots sumen. Com t'he dit, tots van poder jugar minuts tant a la final com a les finals, i això per un entrenador és magnífic. Comptar amb 16 jugadors que puguin participar en una final és increïble. I el que diries que has de millorar o amb aquells punts on treballes més a fons amb ells? On treballem més és en la defensa, que al final són nanos, els agrada molt marcar gols, tothom compta els gols que fas, però l'aspecte defensiu, que al final és primordial en aquest esport, és on tenim mancances. Comentàvem ara que heu assolit aquest campionat de Catalunya, aneu cap al d'Espanya. Quins objectius, com el plantegeu? Doncs sabem que és molt complicat, sabem del nivell que hi ha sobretot a València o Andalusia, però de mica en mica ara tenim la setmana vinent a la primera fase, que la fem a casa, que venen equips de Madrid, Balears i Saragossa. Serà dura, però esperem complir l'objectiu i passar a la fase final. Aquest any el planter del balonmano granollers, si més no amb els campionats de Catalunya, heu aconseguit 6 títols. Això és símptoma de la feina ben feta. Com ho valoreu des de dintre del club? Des de dins és increïble. A nivell personal és un orgull formar part d'un dels 6 títols. I trobo que el secret està que, com a entrenadors, la majoria de nosaltres hem format part del club des de ben petits, o sigui, sobretot del masculí, parlo més properament, els 3 entrenadors. Hem jugat, hem sigut aficionats i hem sigut entrenadors durant molts anys i vivim el balonmano granollers des de dins. O sigui, ens agrada l'handbol i ens agrada el granollers. Teniu aquest ADN a balonmano granollers. Sí, és així. Ara som amb un dels membres d'aquest equip, amb en Sergi Navarro, ell és extrema esquerra. Sergi, escolta, primer de tot, felicitats per aquest campionat de Catalunya. Moltes gràcies, moltes gràcies. Com heu viscut aquesta temporada? De moment vam començar amb el peu, vam començar perdent contra el que era el primer partit important de la temporada, però ens vam créixer com a equip i vam seguir sumant fins al punt que vam acabar sent campions de Catalunya. Ara esteu a punt d'afrontar el campionat d'Espanya. Expliquen quines són les sensacions de l'equip, com l'afronteu. Doncs la veritat és que estem molt bé anímicament també, tots molt, molt junts, molt com una pinya. I sí que és veritat que hi ha una mica de por perquè mai saps el que passarà, però lluitarem fins al final i això està segur. El Sergi em comentava que el vostre conjunt fa molts anys que la majoria jugueu junts. Sí. Ben bé són 9 o 10 que ja portem d'anys. Quines diries que són les claus del vostre èxit com a equip? Doncs que som potser l'únic equip que porta jugadors des del Benjamí, que és el primer dia que es comença amb vol, i que això potser és l'únic club que ho pot dir, que tingui jugadors que s'ha crescut junts, que han viscut mil històries i que saben que encara en continuen més. Explica'm com treballeu ara aquests dies preparant-vos pel campionat d'Espanya. Preparem una mica per sobre perquè encara no sabem molt dels equips que venen, però mirem una mica el que va passar fa 2 anys, que és l'últim campionat d'Espanya que vam lluitar, i intentem millorar aquelles coses que sabem i sempre el millor possible. Què diries que portes tu a nivell personal en l'equip? Bueno, la més que és que jo he vist molt l'handbol, sempre m'ha agradat molt aquest esport i m'agrada molt aixecar els meus companys en els moments difícils i sé que sempre ho podré fer. Per què vas començar amb l'handbol, tu? Jo tinc un germà que està amb el juvenil
i em va agradar molt com va començar ell. Jo doncs, volia imitar els seus passos, era com el meu ídol, el meu referent, i ja el primer any em vaig voler apuntar amb ell i la veritat és que no m'arrepenteixo per res. I el teu repte personal, quin seria? Està clar, campions d'Espanya aquesta temporada. I a més a llarg termini? Intentar arribar a jugar a un equip professional com seria també el Granollers. Un altre dels jugadors d'aquest equip és el Roger Gorgs, ell és pivot, el tenim aquí al costat. Roger, enhorabona per aquest campionat de Catalunya. Gràcies. Explica'ns com han estat les vivències des de dintre el vestidor al llarg d'aquesta temporada. Bueno, bé, es passen nervis en els partits importants, però també crec que som un equip amb molta experiència i al final també sabem jugar amb el cap fred i al final això també es demostra en els resultats. Quins diries que són els punts forts del vostre equip? Jo crec que som un equip que portem molts anys jugant junts, almenys els que vam començar des de l'inici. Les incorporacions que hem anat tinguent també s'han adaptat molt bé l'equip. I més que res, això, som amics, ens ho passem bé jugant amb vol i a més se'ns dona bé. I els punts que diries que hauríeu de millorar? Bueno, potser algunes vegades ens prenem tot una mica broma, però alhora seriosament. És a dir, intentem passar-nos-ho bé, però alhora treballant d'una manera sèria. Per qui no conegui l'handbol i no conegui el balonmano Granollers, explica'ns com és la manera de treballar d'un equip del vostre nivell. Bueno, entrenem molts dies a la setmana, hi dediquem moltes hores, també hi posem moltes ganes, sacrifiquem molt temps lliure, però al final tot això ho fem perquè ens agrada. En el teu cas més personal, per què vas optar per aquest esport i no per un altre? Bueno, jo tenia 6 anys quan vaig començar a jugar i coneixia alguna gent de la classe que ho feia i també era un esport que no coneixia gens i m'hi vaig apuntar i tinc la sort que amb molts dels companys que vaig començar encara segueixo jugant. Què diries que aporta jugar amb vol? Ostres, aprens molt de treball en equip, de companyerisme, respecte, i sobretot com el treball del dia a dia s'acaba repercutint en algo important al cap de temps. Avui que hem vingut a veure com treballeu de primera mà, explica'ns com funciona un entrenament com el que estem vivint avui. Bueno, normalment fem un escalfament. Avui, per exemple, estem fent entrenament específic de porters, que és un dia a la setmana, i la resta de dies normalment comencem fent algun joc per escalfar. Llavors ja comencem amb exercicis de 2 contra 2, 3 contra 3, normalment solem acabar en partit. Quin repte et planteges aquesta temporada? Un cop heu aconseguit el campionat de Catalunya i jugueu d'aquí pocs dies al d'Espanya? Home, ja que som al d'Espanya, no? Per què no? I ja ho vam fer fa 2 anys i si ho podem repetir encara millor. Hi ha optimisme, no, el vestidor? Sí, i tant. Després de conèixer aquest equip, a nosaltres ens queda desitjar-los molts ànims per aquest campionat d'Espanya.